Som-hi. Ara posava... Fàcil no és. Bé, bon dia. Bon dia als espectadors que ens segueixen a través de les xarxes socials, del Facebook Live. Moltes gràcies als mitjans de premsa locals per assistir a la nostra roda de premsa. Avui us explicarem un eix fonamental dins del nostre programa electoral que s'emmarca a l'eix de la Calella de futur. Obrim les portes cap al mar, o sigui, és un projecte, tal com vam presentar el dilluns, que engloba tot l'eix de mobilitat també de la nostra ciutat. També, ja que estem en el carrer Jovara, aprofitarem per explicar mesures que volem desenvolupar en el centre de la ciutat, en el carrer que ens ocupa. Abans, però, recordar que tenim una pàgina web, que és esquerracalella.tk, on podreu trobar totes les nostres mesures dins del programa electoral, més de 200 propostes i mesures, i també, un cop acabada aquesta roda de premsa, trobareu tots els detalls de la mateixa, on podreu observar això que ara està tapat dins de la nostra pàgina web. Pilar, quan vulguis. Sí, començarem una mica parlant de les propostes pel carrer Jovara, perquè el carrer Jovara, de fet, ens preocupa tota la ciutat i ens preocupen tots els racons de la ciutat i som conscients de que cal tenir una visió molt global i equilibrada del territori a nivell de recursos, a nivell de manteniment, etc. Som conscients també que a molts punts de la ciutat hi ha problemes de manteniment, de voreres, d'accessibilitat. Tot això ho tenim en compte, però sí que és cert que ens preocupa especialment el carrer Jovara, perquè pensem que com a carrer, com a eix de la ciutat o com a segon eix de la ciutat, sí que ha patit un cert deteriorament progressiu, tant a nivell d'activitat comercial i també una mica a nivell arquitectònic. És una preocupació històrica d'Esquerra al carrer Jovara, de fet fa 4 anys en el programa ja en parlàvem i aquest any tornem a insistir en mesures per revertir aquesta situació de deteriorament. Us comentem una mica breument les mesures concretes. Intentem promoure sobretot moltes estratègies per promoure flux de vianants cap al carrer Jovara, major flux entre carrer Església i Jovara. Proposem com a mesura molt concreta crear una ruta de patrimoni específica del carrer Jovara que estigui molt vinculada amb totes les activitats del Museu Arxiu i que s'inclogui en tota una proposta d'activitats de rutes patrimonials de la ciutat, però específicament senyalització de totes les cases patrimonials catalogades del carrer Jovara. Proposem també aquí on ens trobem a la plaça Vicenç Ferrer un punt d'informació i turisme. Pensem que és un equipament important i necessari per dinamitzar tot aquest entorn i per crear més serveis en aquesta zona. Proposem també, com a eix de carrer Jovara, augmentar la presència de la policia municipal a peu, no només al centre comercial, sinó també aquí al carrer Jovara. Proposem també urbanitzar un tram més del carrer Jovara, per tant, de poder acabar la urbanització fins a carrer Sant Pere, per tant, el tram que queda comprès entre Sant Joan i Sant Pere, continuar d'una manera equilibrada aquesta urbanització i afavorir així la connexió amb el centre a través del carrer Mates i Rodés i sobretot també revisar l'enllumenat del carrer, mantenint els criteris d'estalvi energètic i de sostenibilitat, però també millorar l'enllumenat del carrer. Una mica aquestes són les propostes de cara més específiques per al carrer Jovara. I ara torno a passar la paraula a en Xavi. Bé, també cal dir que aquesta setmana ens hem reunit amb veïns i veïnes del carrer Jovara, on hem escoltat noves propostes per quan assolim a l'Ajuntament, quan assolim aquest govern tan desitjat i amb tantes ganes i il·lusió que tenim de canvi. I bé, a part també de reunir-nos amb aquests veïns, nosaltres ja fa com 2 mesos que hem estat trepitjant molt al carrer Jovara, parlant amb els botiguers i els veïns d'aquesta zona i estem estudiant diferents també problemàtiques que n'hi han de recollides, però també n'hi han que cerquen d'un gran consens, però que nosaltres ja hem començat a estudiar per avançar feina en el possible futur govern de la nostra ciutat. Bé, obrirem el torn del gran eix que ens fa molta il·lusió amb els companys que hem estat treballant aquests mesos la proposta. L'Àngel també ha col·laborat amb el que s'amaga aquí al darrere, en el disseny del que hi haurà aquí al darrere. També l'Esteve, que no hi és, el company d'Esquerra Republicana. I bé, sense més dilacions,
perquè ens fa molta il·lusió presentar aquest projecte. Pensant en la transformació pel benefici dels ciutadans en aquesta calella de futur i entenent la peculiaritat de la nostra ciutat, que és estreta i allargada, i que per accedir a la platja, en el passeig de mar, façana marítima en definitiva, doncs tenim pocs accessos i els que hi han en el centre són de mala qualitat i que no conviden a traspassar aquesta barrera del tren, com deia, en la primera línia de mar, amb el permís de la recollida del camió. Bé, doncs, com deia, el que volem és trencar aquestes barreres. I vam començar a projectar idees per poder arribar en aquesta façana marítima d'una manera més amable. I creiem que des del centre de la ciutat, sobretot buscant aquest flux de vianants que dèiem del carrer Jovara, vam pensar que l'edifici que ocupa l'antic Hotel Corona seria un bon punt de transformació per obrir aquestes portes cap al mar. I com ho proposem nosaltres? Doncs recuperant aquest espai, enderrocant aquest espai i projectant una gran plaça que desembocaria amb una gran passarel·la amb baixada i unes escales grans, amb una gran obertura cap al passeig de mar, i això ho faríem també de manera participativa. Què volem aconseguir? 4 objectius molt clars amb aquest projecte. Aconseguir una façana marítima fàcil, còmoda i adaptada per a persones amb mobilitat reduïda o també amb famílies que, com hem vist moltes vegades, que van amb el cotxet dels nadons o dels nens, per travessar aquesta via del tren pels subterranis tenen plenes dificultats per anar a l'altre cantó, perquè, com deia abans, només tenim la riera Cap Aspre i el rierany dels Frares per anar a l'altre cantó. Que, per cert, jo que sóc del rierany dels Frares i que també som un veïnat que estem una mica més abandonat, per accedir a la platja, aquella baixada tampoc és prioritària per la gent amb mobilitat reduïda o per les famílies que van amb els nadons. De vegades veig que prefereixen anar per les escales i fer l'esforç de baixar els carrets, els carretons, per accedir a la platja. Per tant, visualitzem una gran entrada cap a la façana marítima a través d'una bocana subterrània, ampla, còmoda, amb baixada progressiva, cap a la façana marítima. A més, la recuperació d'aquest espai es pot dur a terme en 2 fases, que ho podrem veure un cop destapem els dissenys que han preparat els companys de la projecció de la nostra visió, que evidentment hauria de ser consensuada amb la ciutadania, perquè un altre dels grans objectius seria crear aquest espai verd al centre de la ciutat, dissenyat a partir d'un procés participatiu entre tots els ciutadans i les ciutadanes. Aquest seria el segon objectiu. El tercer objectiu seria potenciar aquest entorn com a espai natural integrat en el casc urbà, i el quart objectiu seria obrir un nou punt d'accés, o sigui, un nou punt existent ja, però completament renovat, a les platges de la nostra ciutat. I, com deia abans, repeteixo, perquè és una cosa que hem d'anar visualitzant, el flux de gent que hi ha pel carrer Jovara, carrer Església, seria un nou punt de trobada per als veïns i veïnes del centre de la ciutat per accedir en el Manuel Puigvert. Per entendre'ns, si tenim el passeig de Garbí, on tenim totes aquelles grans obertures al mar des del carrer de Mar, en la zona hotelera, el que cal és, en el centre de la ciutat, començar a mirar per al futur dels nostres veïns. I si volem... Bé, aquí, com veureu, hem projectat l'enderrocament amb una primera fase d'una part de l'Hotel Corona. Una segona fase seria aquesta part en groc, perdó, que aquí, com deia, hauríem de fer un procés participatiu i d'entesa amb la resta de forces polítiques, però nosaltres sí que visualitzem, per exemple, que podria ser un edifici d'habitatge social per a joves, per a gent gran o per a aquestes necessitats. Això ho podríem projectar en una segona fase
I a la primera fase que veieu aquí doncs, visualitzem una gran renovació de la plaça Vicenç Ferrer, que fins i tot doncs, miraríem de soterrar aquesta alçada aquí de l'Aener, que tenim aquest transformador de l'Aener, de corrent d'energia, i deixar-ho tot a un nivell i fer una gran plaça amb aquesta projecció d'una gran rampa amb unes escales i una gran bocana a la façana marítima. I com podeu veure, doncs, això està vist en la foto inferior doncs, des de la banda de mar, i creiem que això doncs, donaria una gran projecció en la ciutat de cara al mar. Per això vam voler començar aquesta roda de premsa amb l'obertura de la façana marítima, perquè justament la que farem dimecres vinent enllaçarem la façana marítima amb la mobilitat i la projecció de noves oportunitats de la ciutat en la Riera Capaspra, amb el cobriment de la Riera Capaspra. Però això és el nostre punt d'inici, que creiem que és un punt molt important en el nostre programa electoral, que hem fet els estudis perquè pugui ser 100% viable i que només caldrà el consens de totes les forces polítiques i la participació, això sí, com sempre volem des dels valors republicans, de tota la ciutadania, perquè aquesta plaça sigui el més bonica possible i agradable per l'entorn de la nostra gent que viu doncs, aquí. No? Com intentarem explicar durant aquesta campanya, sabem que a Calella hi ha molts esdeveniments, que tenim una ciutat peculiar amb moltes entitats, que passen moltes coses, que ve molta gent de fora, però que creiem que hem de començar a sentar unes bases en la nostra ciutat perquè això projecti el retorn real, perquè això és un retorn real, primer, per als ciutadans de la nostra ciutat, però que quan el nostre ciutadà se sent còmode amb la nostra ciutat és quan és el moment de que la gent que la visita ho trobi més amable i hi hagi un retorn més real que no pas les coses que succeeixen i que no queden per al ciutadà, que són moltes coses les que passen a Calella, que ja ens agrada que passin, però que nosaltres ara ens centrarem en que les coses que succeeixin a través de les nostres propostes siguin per al ciutadà de Calella. I bé, no sé si voleu afegir alguna cosa als companys. Recordar-vos doncs, la nostra pàgina web, que a partir d'ara mateix doncs, ja estarà a esquerracalella.tk doncs, tots els plànols i tots els detalls de la nostra proposta. Dir-vos també que demà començarem a fer la campanya. Durant tot el dia estarem al carrer, començant per la plaça del Mercat i el carrer Sant Joan, presentant el nostre programa electoral, parlant amb la gent com hem estat fent les darreres setmanes, i que a la tarda estarem en el carrer Església, doncs també buscant les inquietuds dels nostres ciutadans i, en definitiva, fent campanya i buscant doncs, el tu a tu i les inquietuds de la nostra gent. Per acabar, doncs, recordar-vos que el dimecres vinent tindrem la roda de premsa per presentar-vos doncs, els últims 3 eixos de la Calella del futur. I bé, moltes gràcies per l'assistència i gràcies als telespectadors del Facebook Live. Merci. No sé si hi ha alguna pregunta, Mercè. Sí. Comentaves això de que heu fet un estudi, no? Perquè sigui 100% viable. Ens pots detallar una mica, no? Perquè l'altre dia fèiem un esbós d'aquest projecte sense entrar en detalls, que és ambiciós, no? És un canvi transformador. Sí. I el primer és com, parla'ns una mica, no? Amb què compteu, no sé si hi ha pressupost. Bé, nosaltres sabem que són projectes ambiciosos, però els projectes que hem posat en el nostre programa electoral són 100% reals. Què vol dir això? Doncs que es podran dur a terme. I com ho hem contemplat? Doncs mirant els pressupostos dels darrers anys amb les inversions que s'han fet i projectant doncs, aquestes inversions en el nostre pressupost propi. Una altra manera que puc comentar, perquè evidentment no us podrem comentar doncs, tot l'estudi que hem fet per la viabilitat del projecte, doncs sí que sabíem que aquest edifici ja havia estat doncs, reclamat per altres empreses o altres... s'hi havien fixat altres partits polítics també, però les mesures que hi havien projectat doncs eren tornar a obrir un hotel que, com veieu, aquest hotel té 6 plantes
nosaltres, en confiança entre els companys, en diem del monstre del carrer Jovara, no? Perquè creiem que, a part de que està molt desfassat, que en part està derruït, hem tingut problemes, doncs, com es pot veure en la façana de rums, bueno, de coses que queien en el carrer. Nosaltres el projecte que veiem més clar era l'enderroc per fer una gran plaça, per tornar a donar aquesta vivència en el carrer Jovara, perquè tornar a donar una mica d'esperança a la gent que viuen a la part baixa de la ciutat, que hem pogut veure que també s'han sentit durant anys abandonats. Aquests dies ens ho deien, que fins i tot en propostes que ha fet la Pilar, que nosaltres entenem que es poden fer en el primer any de mandat, doncs són propostes que quan els hi vam dir ells ja els havien fet altres anys, en aquests 8 anys de govern, i ningú els havia escoltat. Per tant, el que estem detectant també és això, que la gent necessita ser escoltada i que sobretot un cop escoltada tot el que es projecta es dugui a terme. I parlàveu d'això de treure flux aquí, no? Perquè al cap i a la fi el que deien els veïns, que l'altre dia van venir a la ràdio, és que és un carrer no còmode i no amable, i per tant la gent acaba no passejant-hi, si no tens més remei, no? Si no ets veïnat o tens més remei. Entenc que quan parleu d'això el que voleu és generar aquí també un altre eix de centralitat i també posar-ho a l'agenda, no? Que s'hi puguin fer coses aquí, actes de ciutat. Exacte. Doncs com molt bé dius, i dins de les mesures que estan en el nostre programa electoral, les coses que, per exemple, deies, no? Fer activitats, també és una cosa que ens han reclamat a Plaça Catalunya, que és de la zona d'on visc jo, no? Que ens deien aquí es feien moltes coses i ara no se n'hi fan. I el que volem fer és recuperar aquestes activitats fent pluralitat entre tot el centre de la nostra ciutat, entre totes les places, i obrir una plaça més aquí en el centre del carrer Jovara, que és un nucli que creiem que és molt important i que amb les mancances que ens aportaves ara degut als veïns que van venir a Ràdio Calella i us van estar comentant aquestes problemàtiques, és un eix que volem promocionar. A més, com deia la Pilar, la ruta de creació del patrimoni històric, això vol dir crear un flux també de gent de la pròpia ciutat, però també d'un flux de gent que ve expressament a fer aquest circuit, perquè són circuits que no ens els inventem nosaltres ara aquí a Calella. Són circuits que ja funcionen a altres ciutats, municipis veïns, i que estan donant molt bons resultats en quant a nous visitants, i que a més creiem que dins de l'eix del carrer Jovara tenim façanes molt boniques que estan molt malmeses i que creiem que des de l'Ajuntament s'han de tornar a revivar, s'han de tornar a potenciar i així fer que aquest carrer torni a tenir l'afluència que es mereix. Però abans haurem de fer també aquestes petites mesures, enllumenat, perquè és un carrer molt fosc. Haurem de buscar també el consens de tots els veïns pel tema de la mobilitat dels vehicles. Hi ha moltes queixes perquè això s'ha convertit en la segona Nacional 2. En diuen ja la Nacional 3, no? Cosa que ja crec que van apuntar també els veïns del carrer Jovara quan van assistir al programa a la ciutat de Ràdio Calella, però tot això ho estem estudiant. També hi havia veïns que ens deien que l'hauríeu de tancar definitivament. Nosaltres farem el que el conjunt del veïnat vulgui. Si nosaltres veiem que hi ha una cohesió dins del carrer Jovara, dins del veïnatge, i volguessin tallar el carrer, nosaltres ho estudiaríem i seríem valents i faríem aquesta aposta. Fa anys enrere, quan no hi havia ni existia el carrer Església i es projectava el projecte del carrer Església com a centre de vianants, molta gent es va posar les mans al cap. Doncs creiem que per dur a terme projectes de futur hem de ser prou valents per projectar aquests projectes, però alhora tenir molta consciència i saber arribar a les persones amb els raonaments que creiem que tenim per dur a terme aquests projectes. Hi ha un apunt només, hi ha una zona que és casc antic, oi? Que sí, d'aquí, que ho apuntaves abans tu la Pilar, i que necessita reforç, diguem. També una mica un cert esponjament, no?, per donar més qualitat. Jo volia ressaltar potser, perquè ho ha comentat en Xavier, però també ens semblava important aquesta projecció de l'edifici que aquí surt marcat en color groc, que hem parlat de diverses possibilitats. Un és el tema d'habitatge protegit, com ell ha comentat,
Una altra possibilitat, perquè evidentment de moment són propostes, no? A mesura que fem sessions de treball i anem imaginant i projectant, doncs van sortir moltes coses. També havíem parlat d'un possible espai d'equipament per atraure també ciutadans cap aquí per fer activitats de participació, activitats per tots els públics, un possible equipament, diferents opcions, però que ens sembla també important d'afegir un equipament aquí a la zona. I potser amb el que comentaves, Mercè, a nivell de com ho heu pensat, això, no? La idea també nostra és de tots aquests... Per això ho hem volgut ressaltar com a calella de futur, és a dir, sabem que això potser en 4 anys no ho podrem fer, no som, no? Ho hem estudiat, ho hem valorat, hem buscat informació, pensem que és una idea interessant i de transformació del casc urbà, d'esponjament i de donar aire i de donar qualitat paisatgística, no? I un espai d'ús ciutadà. I som conscients d'això, el que deia en Xavier, sobretot primer, grans consensos per a aquests grans projectes i sobretot el problema és que si no els pensem no els projectarem. Per tant, la idea, penso que l'important és tenir-lo clar, saber cap on volem anar, saber quina ciutat volem per millorar i pensant en un termini una miqueta més llarg, però si no ho tenim pensat i comencem a caminar, doncs no hi arribarem. I penso que el treball que hem fet sobretot és de començar a pensar i començar a caminar, com deia en Xavier, sí, a nivell de per buscar... anar afegint, doncs, són inquietuds que tenim pròpies, que ens els hem fet pròpies com a partit, com a persones, però també que hem recollit en els veïns i veïnes, però és una inquietud que en els darrers anys ha hagut com una manca de projecció de futur. I nosaltres teníem ganes de seure'ns i obrir-nos a la ciutadania i a la resta de partits polítics projectant aquesta calella de futur, perquè si mirem enrere, projectes de futur, un de gros que s'ha obert va ser el que ja va iniciar Esquerra i els socialistes a Montjuïc amb la cobertura de la Riera Cap Aspra, però després d'allò, coses importants que hagin transformat la ciutat, després de l'escola al Far, no hi ha un projecte de futur perquè quedi per la ciutadania de Calella. I nosaltres, a part de fer aquestes 200 mesures, propostes que portem en el gran programa electoral, també hem volgut anar més enllà, però projectant aquesta calella de futur, però sobretot tocant de peus a terra. Són projectes que es poden fer, segurament, segur, tenim la decisió per fer-ho dins d'una legislatura de 4 anys, almenys una primera fase, però la resta es poden fer també amb la segona legislatura i ens obrim, això, com deia abans, a la ciutadania perquè participi i a més ens obrim a la resta de partits polítics. Hem de buscar un gran consens, hem de deixar enrere la manca de consens que també hem visualitzat i aquest estancament que hem visualitzat en aquests darrers anys en el govern, i nosaltres ens postulem com una força que vol liderar com a alternativa i que volem liderar el canvi, però ho volem fer juntament amb les persones i sobretot amb els altres partits polítics que també són els que al cap i a la fi representen també la gran part de la ciutat. Molt bé, doncs gràcies per venir una vegada més i ens emplacem a dimecres vinent. Gràcies.